Estarem a les 8 de la vesprada, durant tots els dies, hem estat aplaudint tota la societat, als nostres sanitaris, no? Especialment als sanitaris de la sanitat pública, que són els que pertanyen, en definitiva, són la responsabilitat de les administracions públiques. En aquest sentit, és que des del primer moment pràcticament han assolit la majoria de casos en esta situació, que progressivament ha anat eixamplant-se a tota la xarxa sanitària del país. Hem estat aplaudint els polítics conjuntament amb la ciutadania, però la funció dels polítics i de les polítiques no és només aplaudir, sinó que és sobretot gestionar, que és sobretot fer que si es torna a produir una situació similar, fer que estiguem en millors condicions per afrontar-la. No? El sistema polític va cometre un error l'any 2008, que va ser el camí de retallar precisament aquest sistema sanitari, el camí d'alguna manera neoliberal. Crec que va ser un fracàs i el sistema polític d'alguna manera li ha fallat als professionals sanitaris d'este país. No és normal, per exemple, que Madrid tinga menys metges ara que fa 10 anys, que en tinga menys en este sentit. No? No és normal que la mitjana de metges per habitants de l'estat espanyol siga inferior a la mitjana europea. No és normal, estem en 3,9, per baix d'Alemanya, lògicament, però per baix de Portugal, per baix de Grècia, per baix pràcticament de tots els països en aquests sentits. No només del nombre de metges, sinó que fixen que som un dels països que menys paguem als nostres sanitaris. Perquè es facin una idea, paguem menys de la meitat del que li paguen els sanitaris a França o Regne Unit, però és que el salari mitjà espanyol no és de la meitat. Per tant, proporcionalment, paguem molt malament als sanitaris del nostre estat. Això és molt greu, és molt greu. I crec que mereix la nostra atenció urgent, no? I que mereix declaracions d'intencions d'emergència per començar a solventar aquesta situació abans que siga tard. No? En definitiva, en aquests dies hi ha hagut, especialment des del Partit Popular, un qüestionament de l'emergència, no? O de la necessitat o de que es puguen presentar el que ells han denominat mocions ideològiques, no? O mocions polítiques. I nosaltres pensem que totes les mocions són polítiques i que el que fa falta precisament és fer política, fer molta política en aquest moment. Està clar que vam acordar en la Junta de Portaveus presentar mocions vinculades a la crisi del moment. I esta és una moció absolutament vinculada. En cap moment ens van comprometre a no presentar mocions polítiques. A més, ho vaig retirar per escrit. Jo estava en la Junta, en les comissions informatives, mentre es va enviar esta nota de premsa. No vaig poder estar a esta qüestió, però li vaig reiterar per escrit al president esta qüestió i hi ha absoluta constància en este tema, no? En fi, fins i tot el Partit Popular en algun moment, a mi m'ha sabut greu, no? Que m'acusaren de mal polític per voler dir que s'ha de potenciar la sanitat pública, sense perjudici d'altres models sanitaris, que sóc un mal polític. No sé, si presentar esta reflexió, esta moció en este moment, quan es representen tantes altres, és ser mal polític, doncs estic orgullós, la veritat, de ser un mal polític. No tot el món té les mateixes circumstàncies, no tot el món naix en famílies que es poden permetre altres models sanitaris, no? I crec que és una emergència, és una prioritat que en este moment els polítics establim consensos mínims i que la sanitat pública estigui blindada en la Constitució al mateix nivell com, per exemple, l'educació. Jo crec que fer este plantejament en este moment és una absoluta emergència. Per què? Perquè estos dies ja s'estan duent a terme decisions polítiques que afecten aquesta equació. El debat, per exemple, dels impostos afecta greument a la sanitat, afecta greument al salari dels nostres metges, afecta greument al nombre de sanitaris, per habitant. És un tema, jo crec que especialment important. Estos dies en la Diputació hem parlat de moltes coses ideològiques. Jo no entenc per què s'ha qüestionat que puguem parlar d'este tema, no? Jo crec que és més ideològic negar que es pugui debatre este tema que es debatisca en si. Hi ha una trampa molt clàssica, no? Que hem viscut sobretot en la província d'Alacant, i és quan uns mandataris es presenten com els gestors front a l'oposició ideològica, que són uns radicals ideològics. No és així. Tothom tenim la nostra postura ideològica. I crec que cal explicar-la, cal
I és important, perquè podem cometre el mateix error que el 2008. Per tant, nosaltres, allò que és important és poder debatre aquestes idees, que són urgents, però allò que és important són les formes. El que no és correcte és els insults, les faltes de respecte que estem veient en el Congrés dels Diputats, però demanar que es blinde constitucionalment la sanitat i que se li otorguen els mitjans per assolir la mitjana europea és una prioritat absoluta en aquest moment. Com a mínim això. I a més en una moció que no qüestiona altres models sanitaris, sinó que el que fa és parlar del model sanitari que depèn de la cosa pública, que depèn dels governs. És el primer que hem de saber gestionar nosaltres, no? Per tant, nosaltres, en fi, demanem que puguem debatre sobre aquest tema. He vist que el Partit Popular plantejava algun problema sobre la part dispositiva, la podem eliminar, però crec que els punts en qüestió no qüestionen, no ataquen altres models, el que fan és defensar el model de la sanitat pública en un moment importantíssim. Hem parlat en la Diputació de les processons, hem parlat en la Diputació de la Santa Faz, estem parlant en la Diputació de l'IAE, estem parlant de moltes coses. Doncs per què no parlar de la sanitat pública, en definitiva? No? Nosaltres pensem que aquesta crisi és una oportunitat per a canviar el model, per a canviar el model, per a canviar el que vàrem fer el 2008, per a canviar el tipus de turisme, per a canviar el sistema productiu, i hem de parlar. Parlar és sa. El que no és sa és faltar el respecte a les persones. Jo crec que el que no és sa és acusar el portaveu de Compromís de mal polític, literalment, per plantejar este debat. Nosaltres portem votant a favor de la majoria de coses que es consensuen amb nosaltres. Fins i tot ens vam abstindre en els pressupostos de la Diputació. Fixen vostès, abstindre. Hem votat avui a favor del Pla Planifica. Votarem a favor de la moció de les ajudes als autònoms, encara que no té assignació pressupostària. Votarem a favor de qualsevol cosa que aporti alguna cosa. Però demanem que se'ns tracte amb respecte. No veiem corresponsabilitat acusar-nos d'esta manera, demanar-nos el consens i després acusar-nos d'aquestes qüestions. No? Més quan no es va pactar aquesta qüestió, no és veritat. A més, està per escrit. Jo estava en les comissions informatives mentre es va enviar este comunicat. Jo sí que demanaria que poguérem raonar amb respecte i que podem debatre sobre aquesta qüestió. Ho veig realment important pel que ha passat, o veig realment important pel que ha passat, perquè no és de rebut la situació en què hem tingut els sanitaris de la sanitat pública, i no veig res més important en que arribem a consensos sobre aquest tema. Ho veig important. Si fixen vostè, el Pla Planifica no entrarà en vigor el que hem aprovat avui fins que acaba l'estat d'alerta. Vull dir, i ho hem votat. I no passa res. Vull dir, vostès han canviat la normativa de les bases de subvencions en plena crisi de la Covid, i nosaltres ho hem criticat, vostès ho han defensat, i no passa res. I no passa res. Vostès, vull dir, defensem el nostre dret a posar idees damunt la taula. La ideologia no és perjudicial, el que és perjudicial és la manca d'ideologia o aquelles ideologies que volen amagar-se darrere d'una sepsi ideològica que en realitat és falsa. Per tant, si volen vostès que canviem la moció, si volen vostès, però no ens impedisquen el nostre dret a debatre, no ens falten el respecte per presentar aquesta moció que està vinculada al moment d'emergència. Moltes gràcies.